L'església de Sant Pere Sacarrera. La primera referència documental data de l'any 1030. És una església romànica de nau única, rematada amb un absis semicircular, guarnit amb arcs cecs, llombards i lesenes, alçada mitjançant un aparell de carreus petits i mitjans. Més enllà d'aquestes característiques aparentment originals, un seguit d'elements donen a conèixer successives reformes. En primer lloc, actualment s'hi accedeix a través d'un portal amb arc de mig punt adovellat situat al lateral nord, una ubicació atípica en esglésies romàniques. Així mateix, hi ha un portal més petit tapiat en el mateix lateral nord i un altre també tapiat a la façana oest del temple. Aquest darrer portal encaixa més amb una possible ubicació original que, essent axial, apuntaria a un romànic avançat. Sobre el portal hi ha una petita rosassa d'una fase posterior coronada per un petit campanar d'espadanya, també un afegitó.